Hola ioguis, com esteu? Espero que us trobeu superbé. Avui us he preparat una rutina curta però intensa. Per tant, agafa l'esterilla i comencem. Començarem al principi de la teva esterilla. Intenta portar els peus junts. Col·loca't a l'esquena estirada, allarga't. I comencem des dels peus. Ens comencem a centrar a col·locar els peus enganxats a la terra. Porta els dits que mirin cap a tu i a poc ves col·locant dit petit, el del costat, el del mig, el del costat del dit gros i el dit gros. Intenta arrelar aquests teus dits a la terra i tornem-hi, dits cap a nosaltres i comença a arrelar dit a dit, dit a dit, dit a dit, fins a acabar notant aquests peus ben enganxats. A poc deixa anar el teu cos cap endavant, cap als dits dels peus i porta'l també cap als talons. Ara porta'l primer als dits dels peus i ara porta'l endarrere als talons. Una més als dits dels peus i busca els talons. Intentes ara buscar l'equilibri, equilibrar-te, buscar que hi hagi equilibri, que hi hagi el teu cos, el teu pes repartit per tots els peus, per tot el costat del peu. Anem a buscar les cames fortes. Cassoleta del genoll se'n van amunt, les cuixes fortes, gluti endintre, abdomen també puja. I allargues la teva esquena com si volguessis portar la coroneta cap al cel. Relaxes les teves espatlles i els dits de les teves mans. La mirada va endavant. I farem una inspiració profunda. Inhala pel nas. Exhala per la boca i tanca els ulls. Intentem sentir aquesta postura i notar si hi ha algun moviment del nostre cos. Si potser va endavant i endarrere, potser va de costat. Intenta buscar equilibrar tots els punts d'aquests peus. És molt important buscar el cos una mica firme, una mica fort. Per tant, intenta agafar que les cuixes, les cames, l'abdomen estigui actiu. Relaxa bé les espatlles, no hi posis cap mena de tensió, ara no és necessari. Relaxa l'expressió de la cara, tampoc és necessari que hi hagi cap tensió. Fes una inspiració profunda més aquí, inhala. I a l'exhalar vas obrint els ulls. Portes les espatlles en amunt, endarrere i avall. I ho repetim 3 vegades més. 1, endarrere i avall. 2, endarrere i avall. I 3, endarrere i avall. Obrim una miqueta els peus, a l'amplada de la nostra cadera. Entrellacem els dits de les mans a darrere i primer intentem portar espatlles omoplats que es toquin, colzes en amunt i allarguem els braços. A poc anirem baixant. Intentarem portar el cap cap a la terra, els braços cap al cel. Si notes que et quedes com amb una rodoneta a la teva esquena d'aquesta manera, flexiona una mica els genolls, intenta portar l'abdomen a les cuixes i allargar bé els braços, deixar el cap penjat. I aquí ens quedem per 3. Intentem estirar aquestes espatlles, deixar el cap relaxat per 2. I 1. Bé, tornarem a poc. Primer baixem els braços i suaument, amb esquena rodoneta, tornes a pujar. A dalt, a l'inhalar, braços en amunt, estira't. I a l'exhalar, els braços al costat del cos i recol·loquem peus, els 2 peus junts. Inhala, estira els braços amunt i exhala al costat del cos. Una més, inhala, braços amunt i exhala al costat del cos. Anem a començar amb salutacions del sol, anem a començar a escalfar. Inhalem, braços s'estiren. Exhalem, anem a buscar el terra. Anem amb el peu dret endarrere, el peu esquerre i ens n'anem a la planxa. Des de la planxa baixarem chaturanga. Recorda que pots ficar genolls a terra. Anirem a buscar cobra o gos, el que tu vulguis. Allarga, sobretot vigila les espatlles i exhalarem anant a buscar triangle. Flexionarem una cama i l'altra primer. Intentem estirar primer la part de darrere del nostre cos. Potser és el primer adomuca del dia, aquest triangle. Per tant, a poc intentem estirar. Un i l'altre. La cama que s'estira, intenta buscar aquest taló com si anés a buscar el terra. No cal que hi arribem, simplement el projectem cap on ha d'anar.
Ves allargant la teva esquena i deixant el cap relaxat i ara continua caminant les mans per arribar a davant de tot, fins als peus, fins a les teves mans. Bé. I inhalant estiraràs la teva esquena. Pots posar les mans o bé al terra, o bé a les cames, o bé a les cuixes. Busca la posició que et va més bé, que notes que et pots estirar més. Exhalant et plegaràs una altra vegada. Inhalant pujaràs amunt i portes les dues mans davant del pit. Tornem-hi, inhalem a dalt. Exhalem, baixem. Peu esquerre enrere, peu dret, te'n vas a la planxa. Baixaràs fent chaturanga cap al terra. Inhalaràs a cobra o gos, el que tu necessitis, i exhalaràs al triangle. I tornaràs a caminar, però giraràs una miqueta els peus cap a un costat, ara cap a l'altre, al teu ritme, ves girant, mantenint sempre l'esquena recta i cions cap al cel. Vigila, no quedar-te d'aquesta manera. Al fer el moviment, busca aquesta rodona sempre, es busca allargar endarrere. Tornes els peus al mig i tornes caminant, peus cap a les mans. Inhales, allargues la teva esquena. Exhales, et plegues. I tornes a pujar. Braços amunt a l'inhalar, mans davant del pit. Exhala. Bé. Anem ara per la salutació al sol bé. Peus junts. I comencem. Dits de les mans rosen a la terra i ens n'anem a la cadira a l'inhalar. Exhala, mans a terra i estires les teves cames. Bé. Te'n vas endarrere, un peu i l'altre. Planxa, inhala. Exhala, chaturanga. Inhala portant cobra o gos i exhala arribant al triangle. Fes aquí una inspiració profunda. Inhala, allargant l'esquena. Exhala, portant talons a la terra. Cama dreta en amunt a l'inhalar i a l'exhalar portem el peu entre les mans. Ens col·loquem a un primer guerrer, peu de darrere 45, a davant flexionat, genoll sempre alineat amb turmell. Inhalem braços amunt. I exhalem, obrim el segon guerrer els braços, no moguis les cames. Te'n tornes amb les mans a terra. I comences des de la planxa, chaturanga. Vas a buscar cobra o gos i triangle. Una inspiració profunda, inhala allargant els isquions al cel. Exhala portant talons a la terra. Cama esquerra en amunt a l'inhalar i a l'exhalar portarem el peu entre les mans. Anem al primer guerrer, 45 graus, la cadera ens apunta endavant, inhala braços amunt. Exhala, gira el segon guerrer, només els braços. Torna les dues mans a terra, planxa, inhala. Exhala, chaturanga. Inhala, cobra o gos. Exhala, triangle. Dues respiracions profundes. Inhala, llarga esquena. Exhala, talons a la terra. Inhala, deixa el cap relaxat. Exhala, sent el teu cos. Mirada endavant, entre les mans. Flexiona els genolls, puja la punta dels dits dels teus peus, abdomen cap a cuixes i si vols saltes o simplement fas un pas. Peus junts. Inhala, torna a rosar amb els dits de les mans a terra, te'n vas a la cadira. I exhala, mans davant del pit, estires les cames. Crec que hem escalfat suficient. Per tant, comencem. Inhala, braços amunt. Exhala les dues mans al terra. Inhala, estira la teva esquena. I exhala, el peu dret se'n va endarrere amb un gran pas. Deixes els dits del peu a terra i el taló endarrere. Flexiones a davant i buscant un punt fix davant teu, braços amunt, inhala. Exhala, taló ben endarrere. Espatlles separades de les orelles, inhala. Exhala, taló ben una mica més endarrere, flexiona una mica més. Braços en creu, inhala. A l'exhalar posaràs la mà dreta fora de l'esterilla i portaràs el peu de darrere endavant. Passaràs endavant, tocaràs amb la punta les teves mans i te'n tornaràs endarrere. Tornem-hi? Ho repetim 2 vegades. Braços amunt, inhala. Taló endarrere, exhala 1. Inhala. Exhala 2. Braços en creu. Mà dreta al terra. Passa la cama dreta. Toca amb els dits la teva mà. Torna't enrere. Primer guerrer amb el taló fora. Inhala. I exhala 1. Inhala.
I exhala 2. Tornem braços en creu. Col·loques la mà, cama dreta torna endavant, tornes enrere i recol·loques segon guerrer. Braços en creu. Flexiona bé davant, cama de darrere ben estirada aquí. Cama de davant s'estira, inhala i exhala, flexiona 1. Inhala, estira, exhala, flexiona 2. Fixa't aquí al flexionar, si el genoll supera, recorda que has de poder obrir una mica més. Inhala i exhala 3. Inhala i exhala 4. Ens quedem a baix, braços oberts per 3. Allarga aquí 2. I 1. Tornes, dues mans al terra, anem a fer una vinyassa. Des de la planxa, chaturanga. Inhala, cobra o gos. Exhala, triangle. Respiració profunda, inhala. Exhala. Cama dreta en amunt a l'inhalar i a l'exhalar el peu entre les mans. Col·loquem els dits a darrere terra, el taló el tenim fora, però intentes buscar el terra, allargant a darrere. A davant flexionem, genoll alineat amb turmell. Braços amunt, inhala. Exhala 1. Inhala. Exhala 2. Braços en creu. Poses la mà esquerra fora de l'esterilla. Ara és la cama esquerra la que passarà i tocaràs amb les mans als dits dels peus. Te'n tornes a darrere. I primer guerrer, inhala. Exhala 1. Inhala. Exhala 2. Braços en creu. Tornem mà esquerra. Portem la cama i ens en tornem a darrere. Braços amunt, inhala. Exhala 1. Inhala. Exhala 2. Tornem. Mà a terra, endarrere, el peu endavant, i quan tornes ja et col·loques al segon guerrer. Busques el genoll alineat en turmell o un pèl més endarrere. Cama s'estira de davant, inhala. A l'exhalar flexiona 1. Inhala. Flexiona 2. Inhala. Recorda que si et passes pots obrir una mica més, 3. Inhala. I 4. Dues mans a terra, vinyassa. Inhalem planxa, exhalem chaturanga. Inhala cobra o gos. Exhala triangle. Dues respiracions profundes, deixa el cap relaxat, inhala. Exhala 1. Inhala. Exhala 2. Mirem endavant, potser flexionem per buscar un salt, potser no. Saltarem posant els dos peus, un al costat de cada mà per la part de fora. O simplement fas una passa. Anem a seure, postura de malasana. Si costa molt, recorda que pots ficar-te un bloc. Intenta mantenir els dos peus enganxats a la terra, les dues mans davant del pit. Anem a obrir els genolls aquí i ens quedarem intentant allargar l'esquena per 3, 2 i 1. Tornem mans a terra i tornem a fer un salt endarrere. Si no pots saltar, simplement un pas i l'altre. Planxa. Triangle. Inhala. Exhala. Tornarem a fer el mateix salt. Col·loca els peus a cada costat per la part de fora. Et col·loques. Anem a obrir. Mà dreta la col·loques a terra. El colze està a davant del genoll. Em giro perquè us vegi millor. El colze davant del genoll, col·loques la mà i allargues el braç esquerre en amunt. Aquí et pots quedar en aquesta posició. Si no, pots portar la mà endarrere, el braç dret endarrere i anar a buscar lligar-te amb les mans. Mirada cap al costat esquerre per 3. Pots estar aquí o pots estar aquí. Per 2. I 1. Tornem al mig. Inhalem i a l'exhalar pugem en amunt. Inhala, baixa, i exhala, puja. Inhala, baixa, i exhala, puja. I una més, baixa, i exhala, puja. Tornes a baixar. Braç esquerre, col·loques l'espatlla al genoll, allargues el braç esquerre i pots quedar-te aquí allargant el braç dret, mirada cap a la mà dreta o bé lligar-te darrere i quedar-te 3, 2, i 1.
Tornes a davant, tornem les dues mans a terra i ens en tornem enrere amb un salt o bé un pas. Planxa. Chaturanga. Inhala, cobra o gos. Exhala, triangle. Pugem a les puntes dels dits dels peus, inhalant, i exhalant intentem portar talons a la terra. Inhala, puja, i exhala, baixa 1. Inhala, puja, i exhala, baixa 2. Cama dreta en amunt a l'inhalar. A l'exhalar, el genoll se'n va a buscar el colze esquerre. Inhala dalt, exhala, colze esquerre. 2. Inhala dalt, colze esquerre. 3. Inhala dalt, el colze dret. 1. Inhala darrere, colze dret. 2. I darrere, i en comptes d'anar al colze te'n vas a buscar el genoll a darrere de la mà dreta. Col·loques el peu una miqueta cap al costat, el que tu puguis. Vas allargant la cama dreta darrere, portant empeny a terra. Vigila que t'estàs assentant a sobre de la teva cadira, no caiguis cap al costat. Portes les dues mans fora de l'esterilla, amb les mans en copa. Inhales, allargues i exhales baixant com si fossis una onada. Inhales, t'estires i exhales, baixes 2. Inhales, estires i exhala, baixes 3. Ens quedem a baix, si vols pots quedar-te als teus colzes o les teves mans o simplement baixar del tot, el que a tu et vagi més bé, per 3, 2 i 1. Tornem a poc a posar les dues mans a terra i ens n'anem. Peu dret, el peu de darrere, poses les puntes a terra, la punta dels dits, i allargues la cama dreta endarrere a l'inhalar. I a l'exhalar el peu al costat de l'altre. Anem amb la cama esquerra, inhalem a dalt. A l'exhalar anem a buscar el colze contrari, el dret. 3. Inhala darrere, exhala 2. Inhala darrere, exhala 3. Quan inhales el pes està més al peu i quan exhales a les mans. Ves a buscar el colze ara a l'esquerra, el mateix. 1. Inhala darrere. 2. Inhala darrere. El tercer cop ens quedem darrere de la mà esquerra. Posem el peu una mica més cap al costat, el que tu puguis, i allargues l'altra cama endarrere, deixant el taló a la terra. Peu endarrere. Estires esquena. Portes les dues mans a terra. Buscant copa, inhalem a dalt, exhalem baixant com si fóssim una onada. Inhales i exhales 2. Inhales i exhales, et quedes a baix. I et mantens, podem les mans, podem els colzes, poder realment t'estires totalment. Inhala i exhala aquí per 3. 2. I 1. Tornes a poquet. Tornem a poc dits al peu de darrere terra, te'n tornes a triangle. Última chaturanga, última vinyassa, chaturanga. Des de planxa baixem, chaturanga. Inhales, cobra. I exhales, triangle. Queda't aquí, intentant sentir les sensacions del cos, intentant notar com el cos s'ha anat estirant. Respira tranquil·lament. Mires entre les mans i si vols pots fer un salt o un pas, el que tu vulguis. Creuem les cames i ens assentem. Bé, cames creuades, si necessites posar-te al bloc o te'l poses, que estiguis còmode. Anem a allargar-nos en amunt i a poc anirem a deixar la barbeta cap al pit. Anirem a fer un cercle cap a la dreta. Quan tornis barbeta cap al pit, fas un cercle cap a l'esquerra. Tornes barbeta cap al pit i mirada endavant. Portes l'espatlla dreta en amunt i l'orella dreta va a buscar l'espatlla. Inhala. I ara a l'exhalar vas deixant que l'espatlla dreta vagi baixant i tu vas girant, portant l'orella esquerra cap a l'espatlla esquerra, intentant notar un estirament molt gran al costat dret. I ens quedem aquí. 3, 2 i 1. Tornem al mig. Allarguem bé. Inhala.
I exhala. Orella esquerra, l'espatlla esquerra i l'espatlla esquerra puja. Anem a fer una mica de tensió. Inhala. A l'exhalar vas deixant que baixi l'espatlla mentre vas girant a l'altre costat al cap, intentant allargar el costat esquerre. I ens quedem aquí per 3, 2 i 1. Tornem al mig. Si teníem el bloc ens el traiem, posem els peus a terra i a poquet anem portant l'esquena al terra. Un cop al terra estirem les cames en amunt. Intentem mantenir els peus en flex i les cames tan estirades com puguem. Si les hem de flexionar, les flexionem una mica. Ves a buscar el melic en dintre per enganxar aquesta esquena i ens quedem aquí per 3, 2 i 1. Portem genolls cap al pit i farem un petit balancí, banda i banda, tranquil·lament. Anirem a poc a estirar les cames, ens quedarem en savàsana, uns segons, uns minuts. Busques omoplats ben enganxats, a darrere, braços palmells de les mans en amunt, cames obertes i els dits dels peus cauen cap als costats. Fas una inhalació profunda i en l'exhalació tanques els ulls. Deixes que els peus es relaxin, que les cames es relaxin. Deixes que l'esquena s'afluixi. I deixes anar totes les tensions que puguis tenir al cos, tant físiques com potser alguna mental que et faci tensionar. Uns moments de relax. A poc vas movent els dits dels peus i de les mans. Si necessites quedar-te un rato més en aquesta posició, et quedes. Jo començaré a poc a moure'm. Qui es vulgui moure, comença a moure i allargar els braços, allargar les cames, ens estirem, fem una mandra. Portem els dos peus a terra. Deixem els peus separats de l'amplada de l'esterilla i deixem els genolls que caiguin cap a la dreta. Girem el cap al sentit contrari i fem una inhalació profunda. Canviem de costat, genolls cap a l'esquerra, cap a la dreta, inhalació profunda. Va girant cap al costat esquerre. Amb l'ajuda de les mans et vas aixecant. Ens tornem a sentar. Ulls tancats, mans sobre les cuixes. Sent les sensacions del cos. I a poc ves obrint els ulls. I gràcies a tots per connectar-vos. Sabeu que la podeu repetir tantes vegades com vulgueu i ens veiem a la pròxima setmana. Adéu.